Em toca ja parlar o no? I tant. Ah, perdona. Bueno, gràcies també, com ha fet la meva companya Mariana, al CECFE per fer aquesta sessió, per unir-nos a la universitat i a l'administració i a totes les persones, per fer crear aquest espai de diàleg, que és bàsic perquè avanci la comunicació entre les persones, és fonamental, i per crear aquest espai, gràcies a tothom, als estudiants que veig, professors, gent de presons, etc., i persones que no conec, encantat d'estar aquí. Bueno, conec a molts. Bueno, sempre impressiona una mica parlar davant de totes aquestes persones que tinc especialment a la primera fila, però admeto, ja sé que les crítiques pues, són molt importants i segur que són molt justificades. Aquest treball està fet amb col·laboració amb la Beatriz Tebar, que potser estarà per aquí, que arribarà tard, però crec que estarà en algun moment, i que també s'hi podrà participar en la discussió. I bueno, explicaré una mica, primer, és sobre la, com deia el director, ja ho he introduït, és sobre la regressió de grau, no la regressió de grau, sinó la regressió de les persones que estan en tercer grau i que passen a ser classificades en segon grau. Una cosa que és, diria, també es pot dir la revocació del règim obert. Aquesta és una qüestió important perquè, com tots sabeu, els que esteu aquí presents, crec que ningú ho ignora, estar en règim obert significa un règim en el qual la persona compleix una condemna de pena de presó, però la compleix en part en una situació en la comunitat, treballant, és a dir, en un règim que no és tan estricte des del punt de vista del que seria el règim ordinari, perquè està en contacte amb la família, perquè pot mantenir el seu nivell d'inserció laboral, etc. I retornar a un règim ordinari és una situació molt diferent de ruptura de moltes coses. Per exemple, si la persona està bé treballant, doncs no podrà seguir estar treballant en la mesura en què està en règim ordinari. Si està el contacte amb la família, doncs queda dificultat. Per tant, són dues maneres de complir una pena de presó totalment diferents. Quan es parla de complir una pena de presó, crec que parlar en general no és possible i cal saber molt bé, nosaltres tenim un sistema, com tots sabeu, molt diferenciat. Per tant, crec que hem de donar la importància que té, és una cosa molt rellevant, parlar de la revocació del règim obert. Donat que creiem que era important i que, bueno, doncs, al món internacional començava a existir una recerca sobre això, sobretot als Estats Units, que els hi preocupa molt el retorn a la presó. Allà, bàsicament, el debat és amb la llibertat condicional. Les persones que estan amb llibertat condicional, se'ls revoca la llibertat condicional i tornen a presó. Llavors, la idea és, això suscitava molt problema als Estats Units perquè s'havien trobat allà que una part molt important, potser inclús el 40% de les entrades en presó, no eren per persones condemnades pels jutges per un nou delicte, sinó que eren entrades produïdes per la revocació de la llibertat condicional. Això també és important perquè no és el mateix sistema, a cap país del món és el mateix, és a dir, no és el mateix entrar a la presó per una decisió judicial, sobretot si és una condemna, amb un judici, etc., que entrar a la presó per una revocació de la presó, vull dir aquí, parlaríem d'entrar al règim ordinari, per una revocació de la llibertat condicional, o en el nostre cas també del règim obert, que no té aquestes garanties, és a dir, que és una qüestió diferent. Això és el que també discutirem. I, per tant, bueno, això suscita un debat sobre si té unes conseqüències importants, és tornar a un règim ordinari i és rellevant estudiar-ho, i allà ho estudiaven perquè incrementava molt l'ús de la presó. Bueno, aquí, per quina raó? Aquí us dono tres raons per les quals creiem important, en el context concret de Catalunya, interessar-nos per això. La primera raó, això, tenim una certa evidència internacional de que, i això també per recerques que ha fet el CECFE, de reincidència, etc., que és millor sortir de manera esglaonada a la comunitat. Ara no em puc estendre molt en les raons, però segurament hi ha una certa, es pot pensar que tot això afavoreix una progressiva voluntat de la persona de fomenta un sentit, per exemple, d'eficàcia de la persona sobre la seva consecució. El nostre sistema, com sabeu, és molt progressiu, comença amb els permisos o inclús abans, hi ha una activitat dins de la presó, després hi ha uns permisos, un règim obert, tot això és un procés llarg i tot aquest procés és molt possible que si la persona va aconseguint-ho sigui
estigui més enfortida per afrontar la sortida definitiva a la llibertat definitiva. Tot això i tota l'ajuda que suposa i amb tot el que hi ha d'ajuda a la inserció professional, amb la preparació prèvia, amb la supervisió que existeix lògicament en el tercer grau i després en la condicional, tot això és un sistema que un pot dir, bueno, això afavoreix un retorn millor a la comunitat i redueix les taxes de reincidència. Sempre és tant que un pot dir, bueno, però és que la gent que va a tercer grau té un millor pronòstic. És possible que això també contribueixi, però no és creiem, hi ha una certa evidència de que el sistema en si, la mesura en si, el passar per tercer grau, és una mesura que contribueix positivament a la reducció de la reincidència. Bueno, aquesta és la primera idea i, per tant, és important preocupar-se per això. Nosaltres també sabem que, per molt que tenim un sistema progressiu, per molt que tenim un sistema inspirat en la rehabilitació, etc., per raons variades, difícils, també afecta la conflictivitat, lògicament també és una de les que afecta, només un 35% de les persones condemnades a presó finalitzen la seva condemna en règim obert o en llibertat condicional. Això ha anat variant, però bueno, és a dir, aquí teniu una mica la estadística del any 2006 al 2000, del 96 al 2010, està sobre el 65,3% que finalitzen en règim ordinari, una part en règim obert i una part en condicional. Pot variar, però no és una variació substancial tampoc en els darrers anys. Què vol dir això? Vol dir que hi ha un altre 65% de persones que finalitzen un sistema que no és el que nosaltres mateixos considerem òptim. El que considerem òptim és que això sigui, que sigui la sortida esglaonada, amb llibertat condicional, tercer grau, o sobretot si pot ser inclús amb tot el sistema, amb tot el recorregut, que és amb la llibertat condicional, que s'acabi. Però això, per alguna raó, no ho aconseguim. Per moltes raons, segurament. I segurament és molt difícil aconseguir-ho. És a dir, no és una qüestió de que sigui fàcil. Res en aquest món és fàcil. I la nostra hipòtesi és que la regressió és una de les causes que influeix en aquesta taxa reduïda. Per això, sobre aquesta base, vam començar aquesta recerca. Sabíem inicialment que... sabíem inicialment que les revocacions tenen un paper important. Aquí us dic una mica quantes revocacions, en la columna del mig, quantes revocacions existeixen per any segons les dades que publica la Direcció General de Serveis Penitenciaris. La estadística és complexa, perquè no coincideix, ja ho adverteixo, no coincideix, el Joan Pere ho sap perfectament, no coincideix amb les dades oficials que dona la Direcció General. No coincideix perquè és un tema de càlcul. No estem d'acord, el Joan Pere i jo hem discutit moltes sobre aquesta qüestió i diu que això no és veritat, perquè la Direcció General calcula d'una altra manera, calcula quanta gent hi havia a tercer grau a 1 de gener, quanta gent passa per tercer grau durant tot l'any i al final, sobre tot aquest volum, quantes revocacions existeixen. Calculat així, les dades surten més baixes. És a dir, això és... Jo crec que no és la millor manera de calcular-ho. Crec que la millor manera seria... però no ho sabem, seria agafar cada persona que passa per tercer grau i seguir-la longitudinalment per veure si se li revoca. Però això no tenim aquesta dada, la podem tenir, però no la tenim. I llavors, al final, podrem veure si està més aproximat al 12-13%, que d'alguna manera, o al 29%. En tot cas, les xifres de que revoquem 500 persones cada any, en un àmbit petit com és el nostre, és important. Aquí... la segona cosa important, això sí, són dades de la Direcció General, és què passa amb la gent que se li revoca. I això és un estudi que nosaltres vam demanar i ens ho vam fer a la Direcció General sobre com acabava la condemna a la gent regressada. Això són persones que van ser regressades, el volum de persones regressades al 2004-2005. Són unes 1.145 persones, vam poder seguir a 1.011 i, com veieu, sempre va clar que el 67,9 acaben en segon grau. Què vol dir? Vol dir que si una persona és regressada, el més probable, una probabilitat molt alta, del 70%, és que acabi en segon grau. Quan, en canvi, era una persona que pel seu pronòstic nosaltres esperàvem i tot el sistema penitenciari va actuar perquè aquella persona acabés en tercer grau o en llibertat condicional. Per tant, alguna cosa... És a dir, el tenir una regressió afecta l'evolució futura de com es compleix la condemna. Aquí, això és un càlcul, això estem ja més d'acord, és un càlcul sobre què passaria si totes aquelles persones a les que se'ls ha revocat
se'ls ha no s'haguessin regressat. Llavors, l'únic que vull dir aquí, l'important és el 37,2%, que és l'actual, 2006-2010, i el 51,2%. Vol dir que si aquestes regressions no haguessin existit, ampliaríem bastant, no? Arribaríem al 50% de persones que acaben la condemna en règim obert o en llibertat condicional, si aquestes regressions no s'haguessin produït. No? Això és per justificar la importància de veure, d'analitzar com són aquestes regressions. Bueno, dit tot això, que és per intentar només justificar davant de vosaltres, espero haver-ho aconseguit, que és important investigar sobre la regressió i que val la pena els diners que ens va donar el CECFE per fer-ho, i que vam estar treballant per aconseguir això, per veure si seria factible, la pregunta de la recerca, si seria factible reduir les taxes de regressió, si això és factible. Com ho vam fer? No és ni molt menys una recerca tan ampla com la presentada per la Marianne, això és una recerca petita. Vam agafar les persones regressades el 2011 i amb data de finalització de condemna el segon semestre del 2012. És una mostra petita perquè és el que, amb les estratègies que teníem, no es podia agafar molt. Eren 52 persones i vam estudiar dues coses. Vam analitzar els expedients penitenciaris d'aquestes persones, que consten a la Direcció General, i vam entrevistar a una part d'elles. Vam entrevistar a 39 persones, que és les que vam aconseguir entrevistar. Algunes no van voler, molt poquetes, i altres vam tenir algun problema que quan vam arribar ja no estaven. Era molt al final. Però aquestes vam... I sobre això vam analitzar les entrevistes, vam quantificar les dades i els resultats que obtenim són aquestes. La mostra no és molt important, és una mostra una mica millor, lògicament, del que un diria si agafés la població general. És una mostra de gent més gran, de lo normal, molta gent ha entrat voluntàriament a presó, hi ha una part molt important de gent classificada inicialment en tercer grau. Totes aquestes persones són les que... és una mostra una mica millor. Això és positiu, és a dir, és una mostra amb bon pronòstic, amb un pronòstic millor de la mitjana de les persones que estan a presó. Bueno, per què regressa la gent? Això, aquí, de les 52 persones van ser regressades per infracció penal. Quan parlem d'infracció penal, no vol dir, és molt important, és una cosa que en el context americà es diu són per infraccions tècniques. I una infracció penal no vol dir una condemna. És a dir, no és que la persona l'hagin condemnat, vol dir que hi ha una denúncia, que hi ha una detenció policial, que se l'acusa d'un delicte o una falta, se l'acusa d'un delicte o una falta, i que aquesta és la causa per la qual a la persona se li ha regressat aquest delicte o falta, a posteriori pot ser jutjat i aquesta persona pot ser absolta, pot ser condemnada, és a dir, poden passar moltes coses, però el que estem parlant aquí és que a la persona se l'ha regressat per això. La segona qüestió és un incompliment de les condicions de la supervisió. Això és una categoria més ampla, inclou des d'alguna baralla en un centre, arribar tard, inclou que no està al lloc de treball en el moment en què tenia que estar, per la supervisió que es fa d'aquestes persones, com una categoria ampla en què la persona incompleix alguna de les condicions de la supervisió. La tercera és clara, revocació per consum de drogues, després parlaré d'ella. Normalment no és una revocació, com això és molt important per el que a continuació diré, no és una revocació per un consum, és una reiteració de consums. La quarta és per no retorn. Aquí també la situació és variada, hi ha un no retorn que és definitiu, això seria el que donaria lloc a un quebrantament de condemna, hi ha un no retorn que és quan la persona torna tard, però torna voluntàriament, o se la crida i torna, però no és la policia la que ha detingut a la persona, no és un quebrantament de condemna, almenys tècnicament. I hi ha altres situacions, que és molt petit, que es barreja de totes elles. Ens preguntem tres coses en la recerca. Ens preguntàvem si es podien haver evitat les infraccions, primera pregunta, si ha estat garantista el procediment de revocació del tercer grau, segona, i per què, com deia el director abans, per què és difícil recuperar el tercer grau una vegada regressat. Aquestes són les tres preguntes i les respostes venen a continuació. Es podien haver evitat les infraccions. Això es basa en les... encara que la recerca té més elements, l'únic que hem explotat fins ara és el que opinen les persones. És en base a les entrevistes que vam fer. Nosaltres vam parlar, en les entrevistes era una primera part en la que explicàvem com era la situació en tercer grau, el context de la seva infracció,
después el procediment, anàvem seqüencialment seguint. I aquí hi havia una mica, en la part relativa a com va ser la infracció, intentàvem esbrinar si la persona deia que això havia estat degut, per exemple, a una manca de supervisió, a una manca d'atenció per part del centre penitenciari, a les seves necessitats. Això és el que volíem esbrinar en aquesta part de la recerca. La realitat és que la majoria dels entrevistats no relacionaven la seva infracció amb un dèficit d'ajuda o amb un excés de control. També preguntàvem si, de vegades, de les mesures de supervisió es parla en sentit negatiu. És un excés de control, tu has d'anar cada equips temps allà, això t'impedeix trobar feina. No, és a dir, això també ho supervisàvem. Diríem que la majoria això no succeïa i, per tant, en aquesta recerca nosaltres no ho podíem constatar, i hi havia una minoria que sí ho deien això, petita, estem parlant d'una mostra molt petita, que deien que vinculaven la seva infracció amb dèficits de tractament, potser addiccions que ells consideraven que no havien tingut suficient atenció a la seva addicció, que és el que els va portar al nou delicte o a la recaiguda en les drogues, temes de salut mental, temes d'informació, això és un punt delicat, ja ho he parlat alguna vegada amb alguna persona que està aquí, algun jurista, temes d'informació sobre la societat civil, quan han de pagar exactament, després ho comentaré. Manca d'ajuda per trobar feina, amb excés de control, són casos molt puntuals. En tot cas, és veritat, la dada important és que la majoria de persones no relacionaven això i, per tant, no sortia en aquesta recerca una via clara de prevenir les infraccions, encara que sí hi havia una minoria que ho comentaven. Passem a la segona qüestió. La segona qüestió és si ha estat garantista. Preguntar-se si ha estat garantista el procediment és rellevant. Per què? Perquè partim de la premissa que si un procediment és més garantista, potser se revocarà menys. Això seria una mica la idea, com més garanties existeix, potser se revocarà menys. Això ho podem discutir, però seria una mica la idea. Aquí us aporto quatre indicadors importants sobre el que s'ha entès en el context de la idea general, què és un procediment garantista. La primera idea seria que abans de regressar hi hagin accions prèvies, és a dir, accions prèvies d'advertència, de consell, de prendre mesures anteriors, encara que siguin sancionatòries, de reducció de nivell en la seva classificació, coses que s'ha fet alguna cosa abans de que... Llavors, aquí, la dada que ens deia, per el que nosaltres teníem dels expedients penitenciaris, per les entrevistes, la conclusió de tot això és que en un 20% aproximadament sí s'havien fet i en un 80% no. La segona cosa és si la persona havia pogut defensar-se. Clar, això tu diràs, és que no està previst aquest procediment de defensa, la llei no ho preveu, el reglament penitenciari, per tant, nosaltres diem, clar, el que ells ens deien és que no, que aquest procediment no havia existit, potser no calia preguntar-ho perquè la llei ja no ho preveu, no és com un procediment disciplinari en el qual hi ha una imputació, hi ha una possibilitat de defensa, això no existeix. I ens deien que això no havia existit. Potser el més important, i és el que més discutiré, és si les persones perceben la revocació com a justa. Hi havia una part de l'entrevista, nosaltres abordàvem, o ell ens ho deia, o abordàvem directament. Vostè creu que la regressió, directament, vostè creu que la regressió que ha patit és justa? Les persones entenen perfectament l'expressió justícia, és una expressió tal, però si no s'aclaria, s'entenia. I aquí, bueno, la relació és que 13 persones ho consideraven just, i un 33 i un 66 ho consideraven injust. És important tenir en compte que hi ha el 33% que ho consideren just, perquè tot això estem parlant d'una qüestió negativa, és a dir, estem parlant que tots han estat regressats, però hi ha un 33% que finalment consideraven que la regressió que havien patit era justa, però també és veritat que hi ha un 66% que no, i l'important és saber per què. I per últim preguntàvem si, donat això, si havien presentat recurs, una part petita havia presentat recurs davant del jutge de vigilància penitenciària i una part majoritària que no. Què és el que fa que es percebi com a justa la regressió? Potser aquesta és una qüestió, des del punt de vista de les persones que van ser entrevistades, què és el que ells deien. Bé, la primera qüestió, en el tema d'infracció penal, clar, majoritàriament es percep com injusta i alguns ho perceben com a justa, per què? Bé, doncs perquè, clar, hi ha casos en què la gent accepta el seu delicte. Clarament, accepta que ha comès un delicte i la percep com a justa, però no tothom ho accepta. No tothom ho accepta, vol dir, alguns diuen, no, és que jo vaig ser denunciat, algunes persones ens deien, jo no ho vaig fer, me'n van acusar d'una cosa que era falsa. Algunes persones deien, bueno, acceptaven alguna cosa, però ho veien molt petit, com per revocar.
és com si jo digués que he fet com és una falta. És a dir, no, i no, per tant, sempre, quan dius just o injust, sempre s'ha de veure en funció de la conseqüència, la regressió. Molta gent deia, jo hagués vist just una mesura, no és que no hagués vist just que no s'hi fes res, però no just la regressió, una mesura més petita, inclús sancionatòria. La gent acceptava les sancions, privacions de permisos, un fi de setmana, o etc. Però el que no, molta gent no veia, excepte els que acceptaven clarament el delicte i era greu, no veien la proporcionalitat, no la veien. I per aquest punt consideraven que era injusta la regressió patida. En el tema de l'incompliment de les condicions de la supervisió, aquí potser la percepció de justícia és més alta, perquè tots són casos molt discutibles, els casos, per ells almenys, en el sentit de dir, la persona, clar, va ser una baralla, com va ser, qui tenia, és a dir, en quins contextos va ser, provocació prèvia, no sé... El tema de consum de drogues, en canvi, és el que hi ha més percepció de justícia. Per què hi ha més percepció de justícia? Bueno, hi ha més percepció de justícia en consum de drogues pues perquè aquí és on més hi ha accions prèvies. És a dir, la dinàmica d'una regressió en un consum de drogues és una persona ha tingut un positiu, se li ha avisat, se li ha dit, escolta, se li ha fet un pla de conducta, ha tornat hi ha hagut posteriors positius, s'ha intentat, s'ha treballat, s'ha intervingut i al final, quan les persones han estat regressades, normalment el que pensaven quasi és que alguns d'ells pensaven que era positiu, era útil per ells que fossin regressats. Per tant, aquí la percepció de justícia en general és alta i no hi ha... I, en el cas, i per últim, en els casos de no retorn, també depèn molt de si la persona s'ha escapat de la presó, llavors, evidentment, per molt que estigui natiu, la considera justa la regressió, de si era un cas en què hi havia alguna justificació o excusa de l'absència. I en aquests casos... Bueno, tot això planteja, tot aquest cúmul de situacions, no totes molt clares, planteja la idea de dir, bueno, caldria, i és una mica el que el director general em deia críticament, deia, caldria algun procediment més, bueno, en què algú en què es pogués exposar aquestes raons, es pogués discutir, no per no fer res. És a dir, la qüestió és si el que fem és revocar, si algú pogués discutir-ho imparcialment, abans de decidir-ho. No necessàriament el jutge de vigilància penitenciària, que és en qui estem pensant quan parlem d'una autoritat imparcial, sinó potser també algú de l'àmbit penitenciari que complís un paper. És a dir, si hauríem de donar molta més importància formal, parlo, no és que no donem, estic segur que donem molta importància a les regressions, però la qüestió és si hauríem de donar més importància formal, aquest és el debat, per dir, bueno, aquestes regressions a l'àmbit de presó han de ser una mica contradictòries, és a dir, en el sentit d'argumentar, contradictòries no només en quant als fets, contradictòries també una mica en quant a les respostes, perquè el fet segurament existirà, un fet existirà, com se respon a ell, quina resposta és la més útil? És la resposta més útil aquesta per la reinserció de la persona? És realment necessari regressar la persona? Segur que hi ha casos que sí, de fet hi ha molts casos en què la gent... I segur que en molts casos s'ha de fer encara que... Però la qüestió és si això s'ha de discutir una mica més amplament. Aquest és una mica el debat que plantejàvem. En el tema d'incompliment de la societat civil, aquí la qüestió era més radical. No estaven d'acord les persones sobre... consideraven injusta. Per què? Clar, aquest és un cas, els que no, potser no teniu més coneixement, els que no són experts en aquest tema, en l'àmbit penitenciari, tots els casos d'incompliment, d'impagament de responsabilitat civil són judicials. Són persones que l'administració ha classificat en tercer grau i que després ja ha classificat en tercer grau el jutge, el fiscal de vigilància penitenciària recorreix la decisió i el jutge o l'òrgan judicial superior la revoca. Clar, aquesta és una situació una mica per... estranya, dos autoritats, una autoritat penitenciària ha concedit i una autoritat li ha denegat. Clar, això costa molt que un intern ho entengui. No? Perquè és contradictori en si mateix. És una situació molt... I per tant, aquí és molt difícil que un intern percebi com justa la regressió en aquests casos. I passant ja, que ja acabo, passant ja a la tercera pregunta, la tercera qüestió és per què costa tant recuperar el tercer grau una vegada regressat. Aquí, d'aquestes 52 persones, us explico el que va passar.
32 van acabar en segon grau, de fet és una mica millor que els percentatges que abans havies explicat, i 15, un 28%, van acabar en segon, en tercer grau i 9,6 en llibertat condicional. Però també en aquest cas, majoritàriament, també en aquesta recerca, i hi hauria, si no la cosa no funcionaria, va acabar en la, en, també en segon grau una majoria. Per què? Bueno, és a dir, el, aquí la qüestió rellevant, com sabeu tots, és qui va aconseguir permisos després de la regressió, perquè els permisos és la via per aconseguir de nou el tercer grau, etc. Van aconseguir permisos un 59,6%, és molt, i no van aconseguir-ho un 40,4%. Els que van aconseguir permisos majoritàriament van aconseguir tercer grau o llibertat condicional, i els altres, lògicament, exceptuant un cas, perquè ja quasi la llei no ho permet, no van aconseguir-ho. Què és el que va fallar aquí? Bueno, hi ha dues coses. Primera, hi ha una petita, nosaltres vam detectar una petita influència de raons individuals. Què vol dir raons individuals? Pues que la regressió, com teníem la hipòtesi, nosaltres afectaria la motivació al canvi. Jo mai regressat, a partir d'aquí estic molt menys motivat a participar en activitats, a tornar, no? Perquè a més és, la regressió tornes a un mòdul, has de començar de nou, tot això, i això en una petita part es donava. És a dir, que sí que és veritat que en una petita part el ser regressat redueix, com és intuïtiu, redueix la motivació al canvi. Però no era, la majoria de casos no eren aquests. Llavors és el que vam pensar, de que aquí hi ha raons més estructurals, és a dir, quina política es té davant d'una... com responem a la regressió, no? Sobretot com responen a la regressió, penseu que aquesta mostra és en la fase final de condemna. I la idea que abans us explicava és que, i això ho deia el director general, és que des de, nosaltres vam computar quant temps passava de mitjana entre que una persona és regressada fins que té el primer permís. I de mitjana passaven, amb una varietat important, sí, però passaven 214 dies, és a dir, 7 mesos. Clar, 7 mesos és important en fase final de la condemna, després ja potser no hi haurà temps, és molt temps 7 mesos, potser. Globalment, és a dir, no sé si això és molt temps, 7 mesos d'una persona per una regressió, 7 mesos que a més comportarà que aquestes persones, una part molt important, no finalitzin la condemna en règim, règim tercer grau o en llibertat condicional. Aquesta recerca és petita, és una mostra petita, això estaria molt bé fer-ho amb una mostra més gran, són les limitacions nostres que vam fer-ho, però bueno, almenys és... potser és una altra manca el que no entrevistéssim al personal amb competència, és a dir, vam mirar els expedients, però potser haguéssim tingut que, si fos, seria molt millor que haguéssim entrevistat al tutor de cada intern o al director, bueno, no, clar, aquí intervé molta gent, com sabeu, la junta de tractament, l'equip directiu, però bueno, això era difícil fer-ho, això hagués fet molt més difícil la recerca, però òbviament seria millor, admetem perfectament que és així, i tampoc aquesta recerca és sobre les variables que expliquen la regressió, és sobre si la regressió compleix amb un conjunt de criteris. I acabo amb 5 punts de discussió, ja els he enunciat més o menys, són, primer, si seria factible, això és una pregunta a vosaltres que esteu aquí davant, seria factible que s'establissin per escrit, si veieu convenient, que s'establissin per escrit les obligacions de la persona durant el tercer grau. Potser això simplifica... No, estan, jo, clar que les persones saben les seves obligacions, però han estat explicades oralment, no? Seria bo que estiguessin per escrit, que jo tingués per escrit quines són les meves obligacions si estic en tercer grau, amb tot el detall que fos, que poden canviar... En fi. Segona cosa, segona pregunta. Si es podia estendre la pràctica de la regressió en casos de consum de drogues, que és molt progressiva, que sempre a tots els altres supòsits. Si nosaltres podíem fer advertències prèvies, és a dir, si això es podia estendre. Tercer, si seria bo comptar amb un procediment oral davant d'una autoritat imparcial abans de regressar. Tampoc regressem tant, si comptem per presons, no dic, és a dir, dins de cada presó, si això seria bo introduir-ho, pensar en aquest procediment, si això milloraria, seria positiu fer-ho, no. Quart, si seria factible més coordinació entre l'administració, la fiscalia, el jutjat de vigilància penitenciària pel tema de la responsabilitat civil. No? Si seria factible dir, bueno, això està de ser coordinat, l'inter seria de dir clarament el que ha de fer, si no hi compleix, ja és un problema seu. Però no poden haver dues versions sobre un mateix tema. Això seria la quarta qüestió. I la cinquena,
si seria factible, això crec que va en la línia de la circular que abans parlava, o de la vostra circular, si seria factible establir un pla individual per tota persona regressada, de dir, bueno, aquest pla estableix condicions i temporalitat per tal d'evitar que ens passi que no regressen, condicions i temporalitat per recuperar el tercer grau. Clarament està bé. Quines condicions són, quina temporalitat hi ha. Si després no ho compleix, no es compleix, però que tothom pogués tenir, una vegada que es produeix aquesta decisió tan important que és la regressió, pogués tenir un pla de recuperar-lo. I moltes gràcies a la Direcció General per haver-nos facilitat la recerca, al Joan Pere especialment, i a tots els que, de centres que ens heu ajudat a fer-ho. I ja està, molt amables. Gràcies.